Veïns i veïnes, la situació sanitària és greu a tot el país i també al nostre poble, i tots i totes n'hem de ser conscients. Des del mes de març del 2020 fins al passat mes de desembre, els casos ativenys, en comparació amb la resta de poblacions del país, van ser mínims. En canvi, l'inici del 2021 està sent molt contundent pel que fa a l'augment de casos al nostre poble. Portem pràcticament més casos acumulats en apenas 4 dies que en un any sencer. Ara, més que mai, hem de fer les coses bé. Som conscients que ho estem repetint molt, però ho farem tantes vegades com calgui i insistirem en demanar responsabilitat. És important que els contactes estrets estiguin en quarantena. És important que reduïm al màxim la mobilitat i la interacció. És important que siguem conscients que ens hi va la salut de tot el poble. Si necessiteu qualsevol tipus d'ajuda per qualsevol qüestió, no dubteu en contactar amb l'Ajuntament. Estem per a servir-vos precisament en estos moments tan complicats. Veïns i veïnes, cuidem-nos ara més que mai. Seguim les recomanacions sanitàries i entre totes i tots ens en sortirem. Hola a tots. Com us ha dit l'Adi en la seva intervenció, en el seu vídeo, la situació epidemiològica en relació amb el coronavirus està empitjorant a les nostres terres i en el nostre poble. Jo us vaig a donar 4 idees sobre el que heu de fer o el que no heu de fer en cas de sospitar que teniu coronavirus. Si teniu clínica de tipus catarral, i tots sabeu el que és un catarro, mal de gola, moquilla, congestió nasal, mal de cap, febreta, febre alta, malestar d'ossos, com si m'haguessin passat un camió per sobre, o teniu cefalea intensa, mal de panxa o diarrea, heu d'actuar com si poguéssiu ser persones amb coronavirus. Què heu de fer llavors? Us heu de quedar a casa, no heu d'acudir a cap banda, us heu de posar en contacte, o bé amb nosaltres, si estem a la consulta, o bé al cap del temple, al 977 51 07 51 o al 061. Comentar el que us passa i llavors gestionarem què hem de fer. Valorarem si sou compatibles o sospitosos de tenir la malaltia i programarem les proves que considerem adients. No passa res per retrasar la prova unes hores o un dia. El que vosaltres heu de fer és quedar-vos a casa i actuar com si fóssiu persones positives. Mantindre l'aïllament en una habitació i disminuir el contacte amb la resta de les persones de casa. En cas que fóssiu contactes d'una persona que ja ha estat diagnosticada de coronavirus, també heu d'actuar com si vosaltres també fóssiu positius. Us heu de quedar a casa i esperar que els gestors Covid, que són uns professionals que estan específicament fent aquesta funció, es posin en contacte amb vosaltres, us facin la valoració, pensin o decideixin si sou contactes estrets i us diguin si s'ha de fer alguna prova diagnòstica. Si us plau, quedeu-vos a casa, no aneu pel poble o aneu a comprar o aneu a casa d'algú si encara no teniu feta aquesta valoració. És l'única manera de disminuir el possible contagi a altres persones. Davant del dubte, us podeu posar en contacte amb nosaltres, o Charo o jo, us podem resoldre dubtes i orientar a com hem de fer les coses. Penseu una cosa, el virus no sap comptar. És a dir, el virus no sap si sou 5, 4 o 18. El virus no sap de família, no sap si aquesta altra persona és familiar teva, familiar del nòvio o filla d'un amic. Què heu de fer? Heu de disminuir l'activitat social i la interacció el màxim possible. Què vol dir això? Que no podeu quedar, que no podeu sortir? Doncs bé, en principi, ara per ara, hem de fer el que hem de fer. I què hem de fer? Quedar-nos a casa el màxim possible. Si us heu de posar en contacte amb algú o teniu contacte amb algú i per algun motiu us traieu la mascareta, heu de mantindre una distància d'un mínim de 2 metres. Però la idea és que la mascareta estigui posada sempre. Si algun xiquet va a casa d'un altre amiguet, per molt que sigui d'aquesta bombolla del col·legi,
Han de mantindre la mascareta posada. La mascareta és el nostre aliat. Si ens la traiem, augmentem d'una manera significativa el risc de contagi. Jo realment voldria pensar que les coses milloraran, però ho hem de fer entre tots. És la nostra funció, la vostra funció. Gràcies.